La regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Ondara va clausurar dissabte passat els cursos organitzats durant la temporada 2012-2013. L'acte es va celebrar en l'Auditori Municipal d'Ondara i va comptar amb un festival de música i ball, amb les demostracions a càrrec dels alumnes de Tai Chi, balls llatins, balls del món i balls tradicionals. El regidor de Cultura, Vicent Vives, va destacar en el seu discurs que aquest és el segon any consecutiu en què el seu departament realitza un acte exclusiu per a clausurar els cursos i va explicar així mateix que la intenció que persegueix la regidoria de Cultura amb aquesta iniciativa és brindar als alumnes l'oportunitat de demostrar el que han après al llarg de l'any, al mateix temps que donar a conèixer tota la població l'oferta educativa i sociocultural que es viu intensament en el municipi. La intenció d'aquesta regidoria, de la regidoria de Cultura, a l'hora de realitzar aquest espectacle és poder donar l'oportunitat a tots i cadascun dels alumnes per tal de demostrar tot allò que han après durant tot l'any. Per altra banda, també donar a conèixer a tota la població l'oferta educativa i sociocultural que es viu intensament durant tot l'any en el gran ventall de cursos que posa a disposició de tots la regidoria d'aquest Ajuntament. Concretament, enguany s'ha llançat una oferta de més de 30 cursos on quasi el 70% d'aquestos s'han realitzat. Una oferta variada per a tot tipus d'edats on trobem cursos com pilates, relaxació i autoestima, balls, sevillanes, balletins, dansa popular, en l'apartat d'informàtica també introducció a internet. Els idiomes que hem escollit enguany foren el valencià i l'anglès, cursos de cuina, administració de la cuina ecològica vegetariana i altres cursos com boixeig, fotografia digital o la novetat de taller de teatre. Pense que és una oferta molt completa i que moltíssimes persones d'Ondara i d'alrededors ja estan gaudint d'ella. Una alternativa educativa a l'abast de tots i, per què no, una escapada per alliberar tensions de la rutina diària. Aquesta nit... En esta ocasió, quasi 400 persones han participat esta temporada 2012-2013 en algun dels cursos oferits per la regidoria de Cultura, havent-se celebrat el 70% dels 30 ofertats. Uns cursos de molta variada temàtica i dirigits a totes les edats, que suposen una oferta molt completa i una alternativa d'oci educativa per als veïns d'Ondara. Des de setembre del 2012 i fins a este mateix mes de juny s'han impartit una vintena de cursos, com a cursos d'anglès i de valencià en diversos nivells, d'estirades integrals, relaxació i autoestima hasta ioga, tai chi, gimnàstica de manteniment i pilates, dansa popular, balls llatins, danses del món i sevillanes, informàtica, cuina, boixeig, entre altres, així com també la novetat del taller de teatre. El regidor de Cultura d'Ondara, Vicent Vives, ha recordat que els veïns d'Ondara han tingut a la seva disposició una amplíssima oferta de cursos de molt variada temàtica per a poder satisfer les seues inquietuds, tant culturals com educatives, de realització d'exercici o de relaxació. L'acte de dissabte passat va resultar ser molt vistós. La demostració de balls va comptar amb nombrosos espectadors que van poder comprovar els avanços dels alumnes de balls d'Ondara. Estos cursos tenen molta acceptació entre la ciutadania i en les diferents classes participen persones de totes les edats, incloent els xiquets alumnes de les danses populars. El regidor de Cultura ha aprofitat per animar a la població que participi la propera temporada en els cursos que des de l'Ajuntament d'Ondara s'ha planificat. Fuerza carajo, sufra, no llore, que un hombre macho